constant que tenim en un tinyet en aquests moments. I això pues, representa que n'hi ha gent recompenses com esta. Això és una xocoteta recompensa, no? Veure's una sala d'una biblioteca tan xula, plena de gent que el seguís, que ve així per amistat, que ve així per família, que ve així perquè ha llegit els teus llibres o perquè potser vol llegir-los i vol acostar-se, no? A mi m'agradaria començant presentar a Ramon i presentar la novel·la que ens ocupa, El príncipe de les mosques, parlant de cine. Ja sé que això no té res que vore, no? Parlar de cine. Pues sí, m'agradaria parlar d'una pel·lícula. No és una pel·lícula de Woody Allen, jo no sé si algú l'haurà vist, molts de vosaltres també us seguiu a Woody Allen, i té una pel·lícula que es diu Match Point. L'altre dia ho estàvem comentant, sí. Ramon i jo. No? Hi ha una pel·lícula que es diu Match Point. És una pel·lícula més dramàtica del que és normal en Woody Allen. Eh? Woody Allen segur que és molt més comèdia, però aquesta pel·lícula té un puntet molt dramàtic. No? I hi ha una escena, crec que és al final, on es determina, on es encadena tot, que hi ha uns anillos, hi ha uns objectes que van a parar a una reixa i al final, en comptes d'arribar al riu, toquen la reixa i venen a aquesta part. A partir d'ahir es desencadena el final de la història. Això és el que passa moltes voltes en el tennis. Tires la pilota i a voltes, a punt de passar a l'altre costat de la pista, pega la red, rebota i el cau a tu, no? I aquesta escena, a mi, alguna volta l'ha lligat, voler o sense voler, l'ha lligat a Ramon, no? Per què? Pues perquè va haver un momentet de la seva trajectòria com a escriptor, que Ramon va tindre aquesta oportunitat, és en l'any 2000, aproximadament, no? 2002. Ell havia escrit L'habitació de les mariposes i un director de cine es va interessar per aquesta novel·la, per aquesta història. Va estar molt proper de fer aquesta pel·lícula, va estar tot a punt, però en l'últim moment la pilota va tocar la red i va caure del seu costat, i la pel·lícula no es va fer. El director de cine no era qualsevol, era Agustí Villaronga, el que l'any passat va ser el gran triomfador dels Premios Goya en la pel·lícula Pa Negre. Podria ser que L'habitació de les mariposes s'haguera convertit en una gran pel·lícula, haguera pogut passar que aquesta pel·lícula haguera pogut arribar als Goya, possiblement, si Agustí Villaronga, conforme ha demostrat després, haguera fet una gran pel·lícula i aquesta pel·lícula haguera triomfat, i pues, avui estaríem parlant via a Ramon en una certa distància, no? Afortunadament no va passar. A pesar de tot això, que clar, són circumstàncies de la vida que ens situen potser en l'èxit o en el fracàs, però n'hi ha una cosa claríssima, és que Ramon,
doncs evidentment li haguera agradat que això, que l'haguessin fet, però no per això va deixar de fer el que més li agradava a ell, que era escriure, treballar i ser constant. I gràcies a això han vingut més novel·les, entre elles la que avui tenim ací, El principi de les mosques, no? El principi de les mosques és una pel·lícula que és una obra, no dic una pel·lícula, mateix era dos subcons, sempre que volia dir això, no? És un llibre que perfectament podria ser una pel·lícula, perquè té una història que podria ser molt cinematogràfica i no tindria res que envejar-li a pel·lícules com El Código da Vinci, que són la resposta de grans obres com les que fa Dan Brown, que es venen a milions. Aquesta novel·la es nota que té darrere un treball intens, un treball tremendo. I jo el que volia comentar-vos és que vaig començar a llegir les primeres novel·les de Ramon Cerdà i em van agradar més o menys, com tenim una certa amistat i una certa franquesa, som gent, igual que ell em diu de les meves obres o dels meus articles en el periòdic on tenien, que li agraden o no li agraden. Això és el bo de l'amistat, no? Que podem ser sincers. Quan vaig començar a llegir El príncipe de les mosques, vaig dir, ei, ojo, això és algo diferent. Està clar que quan uno comença, va curtint-se en l'ofici, va curtint-se en l'ofici. I en Ramon s'ha donat el cas. En El príncipe de les mosques, jo aprecie que n'hi ha molt d'ofici. Ell va començar en un plantejament inicial, com a escriptor, i només la constància, el treball, el mètode que té de treballar, només el ser fidel a si mateix, ser coherent als seus principis, són el que li porta a aquest tipus de resultats. És a dir, el treball no és perquè sí. El treball és perquè uno se ho treballa, és constant, i dia a dia pelea. Perquè escriure és pelear moltíssim. La novel·la de El príncipe de les mosques és al mateix moment dos novel·les. O sigui que per el preu d'una n'arribo a tindre dos, eh? Són dues històries que transcurrissen en èpoques completament distintes. La primera en el segle XIV, la segona en el segle XXI. En aquests 600 i escaig anys de diferència n'hi ha coses que després, evidentment no vaig a desvelar-vos-ho ara, estan connectats. Però el mèrit que té és que tu llegis la primera i possiblement podries quedar-te en missa. Llegis la segona i podries també quedar-te en la segona història. Està clar que n'hi ha, com dic, n'hi ha vasos comunicantes entre una història i l'altra història que al final ho ensamblen tot. Però a mi particularment, la primera part en la que recrea l'època medieval i a més ho fa molt proper d'ací, ho fa en Xàtiva, en un convent dels dominics que existia, la veritat és que ens sorprèn. Ens sorprèn Ramon Cerdà escrivint i descrivint els ambients perquè és el que jo realment a mi més m'ha agradat en aquesta part de la novel·la. Refleja com era la ciutat de Xàtiva, com era aquesta societat medieval, com era aquesta distribució de classes. Crea uns ambients que perfectament, insistisc, podrien ser portats al cine, perquè ell dona tots els detalls. Ell aporta moltíssima informació de com eren les relacions entre la gent, de com eren inclús aquestes relacions eròtiques, en autèntiques descripcions que jo diria l'altre dia a Ramon, jo dic, bueno, jo realment llegint això, hi ha moments en què m'arriba a posar, eh? És a dir, que em tenia que deixar-me les pàgines, eh? I això, el que faig és reconèixer-li la maestria. És a dir, això no és fàcil, no és senzill aconseguir-ho, eh? Només es fa a base de polir moltíssim i treballar moltíssim, eh? Després, aquesta primera part, s'acaba aquesta primera novel·la i se n'anem a la segona part, al segle XXI, no?
sabem clarament que hi ha algunes referències, és a dir, parla de l'actual papa, i ahí és on li trobem sentit a tot el que ha passat en la primera novel·la, o en la primera part. Es desencadenen moltíssims dels jeroglífics que ell va deixant caure. Poquet a poquet van apareixent coses, entre elles descobrisses el sentit que té o el significat que té el títol de l'obra, enigmàtic, el príncipe de les mosques. Llavors segur que té tipus de novel·les molt enigmàtics. L'habitació de les mariposes, el príncipe de les mosques, i és que està a punt de dir també, no? En este en concret, no volia que em diguera o em desvelara quin era el sentit d'aquest títol, no? Per què tria el títol del príncipe de les mosques? Li ho agraïs, perquè poquet a poquet ho han anat descobrint al llarg de l'obra, no? En la primera part dona un apunt, i en la segona ja es veu claríssim. A més, reconec que he descobert coses que no sabia i que gràcies a la novel·la de Ramon ja sé. Tot això subratlla una volta més que no està fet d'una manera azarosa, saps? Està molt ben curtit, molt ben documentat. Es nota que ha hagut que preparar-se moltíssim la novel·la. Ara després ell mos va parlar sobre aquest ofici d'escriure i com és, com s'escriu una novel·la com aquestes. Però sense que ell mos ho digui, jo ja vos avance, vos intuïs que ha hagut que bussejar moltíssim, que rastrejar moltíssima documentació, que preparar-se-la i després poquet a poquet anar ensamblant-la, anar muntant-la, fins que això que és un puzzle lis perfectament quadrat. Jo no vull estendre molt, perquè el protagonista és l'autor i la veritat és que és una sort tindre ben on tenien un escriptor, un autor que, independentment de que faci o no faci les seves obres al cine, hi haurà que reconèixer-li sempre la vàlua que té. Per això, vos dice ara en Ramon perquè d'alguna manera mos explique alguna cosa més del príncipe de les mosques i una curiositat que és la que jo ja llance com a primera pregunta, no? Per què tria el tema de la possessió diabòlica, no? Perquè el gran protagonista d'aquest llibre és el dimoni. Ho tenim un poc complicat en valencià, no? Perquè en castellà el diablo és el diablo i els demonis són els demonios. I tenen que m'ho dir, en valencià un diable ja sabem que és en la indústria del tèxtil. El diable nosaltres no el tenim associat al que en castellà es diu el diablo, no és exactament el mateix. Però això m'agradaria que ara Ramon ho explicarà més tranquil·lament. Com a mínim jo li reconec la valentia de parlar d'aquests temes en la societat actual. Jo la veritat és que avui veia la premsa i veia imatges de la premsa, policies pegant a xiquets, dictadors en Síria bombardejant el seu poble, i dic, bueno, si n'hi ha molta possessió diabòlica, la veritat. No fa falta anar-se'n a crear-la en una novel·la perquè, per dir-nos gràcia, crec que està correguent moltíssim per ahir, no? Però m'agradaria que Ramon també ens contara per què tria, i precisament avui, en el segle XXI, el personatge del dimoni com a personatge, com a eix central d'aquesta novel·la, no? I a partir d'ahir intenta destripar poquet a poquet què fa, si està viu, si existís, si és creïble, si encara té alguna possibilitat d'existir. Jo ja dic que conforme veus les notícies, enxufes la tele, veus el telediari o obres qualsevol diari, dius, sí, no, si és que va acampant, no? Si ho és, a sus anxes, va acampant a sus anxes. Bueno, Ramon, jo el dic ja la paraula, és el teu torn. M'ha alegrat moltíssim que em convidares a presentar. M'ha alegrat moltíssim que estigues entre nosaltres, que sigues un escriptor i un autor prolífic i que tinguis aquest compromís amb els teus lectors de continuar creant històries, fabulant-les, pensant-les i compartint-les entre vosaltres. Moltes gràcies. A tu, Sant. Reitero les gràcies també per haver vingut a tots. La veritat és que la presentació de Santi ha sigut molt extensa i ha arribat a emocionar-me i tot, així que ho agraeix de veres que hagi sigut tan sentida i vaig a fer-vos una miqueta d'una breve presentació. No és una novel·la històrica en si, és una novel·la que està ambientada
històricament, concretament del segle XIV, però més que una novel·la històrica, això és una novel·la ambientada històricament, i no tota sencera, sinó la primera part, o sigui, pràcticament la meitat del llibre, que és la que transcorreix en l'any 1320. És un thriller, com quasi totes les altres novel·les meues, o sigui, és una novel·la d'acció, on hi estigui basa o la trama transcorreix en l'edat mitja, en realitat és un thriller d'acció, i algunes editorials, si la publicaren, doncs possiblement la catalogaren en la col·lecció de terror, perquè, bueno, algo de terror n'hi ha, o algo de por pot crear, però tot depèn també un poc del lector en si. Jo personalment no la catalogaria com una novel·la de terror, sinó una novel·la, doncs, bueno, una novel·la amb molta acció, molta història i bueno, una sèrie de components que la fan, crec jo, que la fan prou atractiva per al lector perquè siga, que enganxa des del principi fins al final. El protagonista principal és anar mesclant el tema fictici en la part possiblement real. La veritat és que ara també parli algo del Sant Grial, on que realment és un tema molt secundari, simplement és una excusa per a donar-li a este protagonista, donar-li una excusa per a que surtis en la novel·la, no? O sigui, este personatge arriba a Xàtiva buscant, o anar, més que buscant, anar a visitar on estava el Sant Grial en aquell entonces. Ho deixo un poc com a excusa i també com una possibilitat d'una possible futura continuació de la novel·la en este aspecte. Tampoc tinc constància de que Sant Pedro o Sant Pere hagi tingut descendència, però bueno, també jugo una miqueta en aquesta possibilitat en la trama, no? Entonces, bueno, crec que la fa més interessant explicar alguna de les coses de lo que estava comentant Santi també, de com lligue jo la primera part en la segona, i utilitzar aquesta possibilitat en la trama de la novel·la. Totes les meves novel·les tenen algo de sexe, també. En este cas, pues, no n'hi ha, també tenia que ser aixina. I bueno, com la primera part transcorreix tota en un convent dominico de l'any 1320, pues bueno, en aquests puestos també ocorrien, o pensi jo que ocorrien certes coses d'aquest tipus, i bueno, pues també m'esplai un poquetet en aquests assumptes que crec que fan la novel·la més interessant. Sí que vos dic que, com també ha comentat Santi, tot el que està en la novel·la està plenament documentat, ha portat molta feina ja no escriure-la en si, sinó la documentació prèvia, especialment la part de l'edat mitja, o sigui, jo no soc historiador, ni he estudiat història, ni soc un gran aficionat a aquests temes en quant a investigació es referís, però la veritat és que, bueno, vaig començar en la idea de que volia lligar aquestes dues èpoques i, clar, em vaig trobar en la necessitat de tindre que estudiar prou l'ambient. Va ser divertit, però va ser també un poc farragós i llarg de preparar. Però la veritat és que, bueno, una vegada lligaves les fetxes, que era el més complicat de quadrar, doncs tot el més va així sortint a poc a poc. En la segona part ja és, diguem, més fàcil entre cometes, o sigui, és més fàcil perquè com és l'època en què estem vivint, però, bueno, realment és més fàcil documentar-la, és més fàcil parlar amb gent que te conte coses, i sobre aquesta gent que te conta coses que llitges i coses que saps, però, bueno, et generes una sèrie de situacions que són també, vaja, del meu punt de vista, més fàcils de narrar que és de l'època de l'edat mitja. Imagina, perquè jo no m'imagino en l'any 1320 i per tant resulta un poc complex a vegades el descriure coses que no has vist mai. No? Arribats així, o sigui, jo volia agrair, per supost, a tots els que em llegeixen, a tots els que esteu així, per supost també, i els que m'han ajudat també en la documentació. O sigui, la documentació en gran part ha sortit d'internet, ha llegit molts llibres, o sigui, temes de possessió diabòlica, crec que ha llegit tot el que s'ha publicat i més. Però també la novel·la, per acabar-la de quadrar, doncs necessitava algunes dades de metges, algunes dades jurídiques, entonces, de tot això també ha hagut gent que m'ha ajudat en dades que jo no tenia massa clars. I bueno, pues aprofito també per donar les gràcies a tots els que d'una forma o altra m'han ajudat a poder anar publicant el que és la trama de la novel·la. Està el tema de projectes en curs, que bueno, no, anava a ficar-ho al final, però al final ho he ficat als mínims. Després retomo una miqueta el que és el tema de la novel·la esta.
I jo sempre porto diverses coses al tall, no? O sea, ara estem presentant El principi de les mosques, perquè la van editar a finals de l'any passat, però la veritat és que ja tinc dues novel·les més acabades, completament acabades. Una és Les voces de les hormigues, que concretament s'editarà, si no passa res, a final d'aquest any, o per almenys en la segona part de l'any. Aquesta novel·la transcurrís tota en Ontenient, aunque bueno, el nom d'Ontenient no hi espera res, però bueno, el que conega Ontenient, i és d'ací crec que el coneguen quasi tots, pues, quan la llisguen es donaran compte de que realment transcurrís ací, en el poble. Aquesta ja està en l'editorial, estan fent les últimes ajustos per a publicar-la i ja és un fet que es publicarà en breu. Després en tinc una altra, també acaba, que és El síndrome del delfí. Aquesta estem encara pulint-la, revisant-la, i ara es començarem en el tràmit farragós, que és enviar-lo a totes les editorials i veure si alguna pica i me la publica, i si no, però, bueno, ja poquet a poquet veurem com la publiquem. També estic fent ara un altre tema molt diferent, que és... No porta, sí, això, bueno. Estic adaptant un guió cinematogràfic. O sigui, estic fent el contrari del que és habitual. No? Normalment s'escriu una novel·la i sobre aquesta novel·la se fa un guió cinematogràfic i se fa la pel·lícula, o no se fa, com va ocorrer en l'Habitació de la Mariposa. Però bueno, això seria, diguem, el procediment normal. Així anem a fer el contrari. Així hi ha hagut un director que s'ha interessat, coneix la meva obra, li agrada com escriu el tema de novel·la, i m'ha proposat adaptar un guió d'ell a novel·la. O sigui, anem a fer-ho totalment al revés. Ell ja té el guió acabat, la pel·lícula no està feta, és un projecte, igual se fa, igual no se fa, la idea és que se faci, evidentment. I jo ara estic escrivint ixa, basant-me en ixa història, estic escrivint una novel·la, perquè la idea és que si la pel·lícula sorgís, doncs que les dues coses isquen paral·lelament al mercat. O sigui, la novel·la per un costat i la pel·lícula per l'altre. Estem en ell, o sigui, no sé si això seguirà avant o no. La novel·la, des de luego, s'escriurà i se publicarà. Si al final la pel·lícula s'arriba a fer o no, això ja no dependrà de mi. Però l'altre, en principi, està més fàcil. També estem acabant el tema de Confieso. O sigui, Confieso és una de les primeres novel·les meues. I ara, doncs, per fi, s'ha traduït a l'italià, després de dos anys i mig, pràcticament, des que l'editorial italiana es va interessar. Ja està a la portada definitiva. I la veritat és que, si no m'enganyen, en un parell de mesos màxim estarà allà a la venda. Així no tindrà massa transcendència això, però per a mi és important el que una novel·la meva, per fi, hagi saltat el tema del castellà i estigui traduït en un altre idioma. I, bueno, veure un altre tipus de públic, quin tipus d'acceptació que ho va tindre, crec que pot ser interessant. Això seria en quant a altre tipus de projectes. I després, bueno, algunes curiositats de la novel·la, i ja reprendré la pregunta que m'ha fet Santi. El per què escriu jo sobre el dimoni? Bueno, jo sempre procuro buscar algun tema que faig a la novel·la algo original. O sigui, a part de lo interessant que jo la puga fer o com jo puga escriure-la, sempre busque algo que no siga pues, lo més trillat. No? Entonces, bueno, pues, l'Habitación de las Mariposas és espiritisme i clonació humana. El fantasma de los sueños també trata el tema d'espiritisme, però el que trata principalment són els viatges astrals. El encantador d'abejas trata de reencarnació. I bueno, pues, seguia buscant temes d'estos que pogueren ser d'un interès més o menys general. Entonces vas pensar en el dimoni com a una opció més. Després, en Les voces de les hormigues trata de psicofonies i en El síndrome del delfín pues, trata algo el tema d'hipnotisme. En totes intenté ficar algo diferent perquè cada novel·la tingui una personalitat pròpia. En quant a curiositats sobre aquesta novel·la, sobre El principi de les mosques, pues, bueno, des del principi tenia clar que volia ajuntar les dues èpoques, o sigui, l'edat mitja en l'època actual, però la veritat és que la idea inicial era que el primer capítol transcorrera en l'any 1320 i el reste de la novel·la en l'època actual. Però, curiosament, quan no es fica a escriure, el que va sorgint no és ni molt menys el que tenia previst. Les coses van evolucionant i quan em vaig donar compte doncs, tenia doncs, 200, quasi 300 pàgines escrites tot de l'edat mitja. Entonces, va ser quan ja vaig decidir parar i ficar-me ja en l'època actual i agarrar-me a la que era quasi que una segona. I això és una de les curiositats perquè els personatges van portant-te per un lloc que uno no inicialment no té previst
i va adaptant-se a les necessitats de cada personatge. En la segona part, que és la de l'època actual, el protagonista és un exorcista. Sona un poc raro això de l'exorcista, que hi ha un exorcista i que treballi com a exorcista i faci aquest tipus de feines un poc estranyes, però la veritat és que està basat en un personatge real. O sigui, que jo sàpia, per lo menos n'hi ha un exorcista espanyol avui en dia que, a més, està treballant en això, està en actiu. Igual està en el pare. Està en actiu. Entonces, aunque son un poco extraño, no es un personaje, es un personaje raro, sí que es de veres, con muchos de los personajes de novelas, pero a pesar de que es un personaje raro, es un personaje que está basado en algo que realmente sí que existe, o sea, que la moda imaginación de Gaius no es tan gran como parece, sino que tenían cosas que la pura realidad pues, incluso les supera o por lo menos les iguala. Aquesta novel·la també per mi té un altre punt molt especial i és que després d'acabar l'Encantador d'Abejas, que és l'anterior a esta, pues van transcurrir 6 anys i pico sense escriure ninguna altra novel·la. Això per mi és molt de temps sense escriure. Bueno, sí que vaig escriure altres coses, algun ensaig, algun tema d'autoajuda, el blog, en fi, moltes coses, però bueno, novel·la no vaig escriure res. Entonces, 6 anys sense escriure novel·la per a mi és molt de temps. Per què va passar això? Pues no ho sé, la veritat és que no ho sé per què va passar. Sí que és de veres que jo tenia algunes històries en el cap, però volia tindre-les massa clares antes de començar la novel·la. I jo crec que això era el problema, que tot era pegar-li voltes, volia tindre-ho tot massa lligat antes de començar, i passava un any, passava un altre, i anava passant, i la idea clara no arribava a estar mai. Hasta que un dia dic, bueno, pues no tinc la idea clara, no passa res, es comença a escriure-la, que siga el que Déu vulgui, no? I la veritat és que, bueno, el resultat, jo estic molt satisfet del resultat, a pesar de que quan vaig començar a escriure no tenia molt clar en què anava a acabar la cosa, i des d'entonces pues, em vaig proposar el fer el que a mi m'agrada realment, que és escriure i no deixar passar altres 6 anys per la següent novel·la. Entonces, la meva meta en aquests moments és escriure una novel·la a l'any, més o menys, intentar que se publique lo millor possible i bueno, pues veure on arribem, no se n'arribarem, però ho intentarem. Els premis ho intentarem. Vale. Esta novel·la també tenia un altre objectiu, que al final no va ser aixina, i és que ja heu llegit la trilogia anterior, que alguns d'ací sé que l'han llegida, si no sencera, però almenys una part. La meva trilogia anterior, que és l'Habitación de las Mariposas, el Fantasma de los Sueños i l'Encantador d'Abejas, tenen un personatge comú, que és un espiritista, Consuelo, concretament, és un personatge secundari, però al qual jo li tinc molt de carinyo, un dels que més carinyo li tinc. I quan vaig començar aquesta novel·la, quan feia ja 6 anys que no escrivia novel·la, doncs em va apetir ressuscitar a este personatge. I la meva meta és que este tio aparegui en la novel·la. Però també va ocórrer això, que em vaig ficar a escriure, a desenvolupar els personatges, i al final el personatge este no m'acabava d'encaixar en la trama. Entonces el vaig substituir per el Pedro de l'exorcista, que crec que li anava molt millor a este, perquè si no hagués de ficar a Consuelo de l'exorcista també, i ja eren massa coses, a Consuelo ja era massa farena. Entonces crec que va ser una certa al final deixar-lo fora, però la idea inicial era que la trilogia que ja existia es convertira en tetralogia, o sigui que foren 4 llibres basats en el mateix. Però al final això ha quedat desestimat i és una novel·la totalment independent en totes les altres. I una altra cosa que no vaig tindre gens clara, hasta quasi acabar-la, és com acabar-la. I això és una cosa que pot convertir-se en un verdader problema per un escriptor. I es comences a escriure i a escriure i a escriure i ho tens ja tot més o menys clar i dius, bueno, i ara jo com acabo això? Després de no sé quanta feina feta, com ho acabo, no? I la veritat és que al final no el vaig tindre clar pràcticament hasta els 2 últims capítols. Però bueno, al final va sorgir també i bueno, també va quedar... Vas quedar satisfet també d'aquest final. I en principi això és pràcticament tot el que jo volia comentar-vos. No volia tampoc allargar-me massa, crec que encara m'ha allargat massa i tot. I el que sí que voldria és que, bueno, que de veres no us tallareu, que em preguntareu tot el que vulguereu, literàriament parlant, si pot ser, i ja està, jo us contestaré el que bonament puga de lo que vulgueu preguntar. I després, per supost, us firmaré llibres que vull que ja heu portat o és que tingueu a bé comprar-hi, les dues coses.
Penseu que una convidada de Mistela, o sea, que estem obligats a comprar un llibre. No sé si Santi Govià ha fet no, una cosa de final, sí, ja, no, però jo per mi ja pràcticament... No, jo obriria ara un torn de preguntes, com estem en casa, juguem en casa, estem en família, pues que no tingueu ninguna vergonya de preguntar. Jo crec que hi ha molts temes interessants, no sé, sobre el dimoni, no sé, el Mourinho és el dimoni, no sé. Està posseït, ja, està posseït. Per lo que dius, Ramon, sí. Convius molt en els personatges, arribes realment a conviure com si fora físicament, materialment, i xerres amb ells per contestar com poder... Sí, o sigui, més que xerrar amb ells, ells xerren entre ells i jo els escolto. O sigui, jo es comencen uns personatges en un perfil molt, molt bàsic, no sé, un perfil de caràcter em referís, no? De cada un pues, el que crec que pot fer, però és un perfil molt, molt, molt bàsic. Entonces, és quan ells es comencen a relacionar-se entre si, o sigui, jo em fico a escriure, i clar, per escriure, menys quan contes una miqueta la història d'un, pues, sempre està un o xerrant amb un altre, o convivint amb un o fent el que sigui. No? Entonces, aquestes interrelacions que fan entre els distints personatges són les que es fan créixer i és que fan que em vinguin al cap pues, altres possibilitats diferents al que jo ja porto escrit, no? I van desenvolupant-se a poc a poc. Arribar a parlar en ells, jo pues, faig coses molt rares, és possible que alguna vegada també. El que sí que puc dir-te és que estigui molt de menys quan acabi la novel·la. O sigui, quan jo acabo la novel·la, per un costat m'alegre molt i per un altre costat em sap mal haver-la acabat, perquè estigui de menys. Estigui molt de menys. I una altra, en la mateixa línia, el canviar, no la llegida, no tinc de cara a algú de llegir-la, el canvi d'una edat a l'altra, i aquesta convivència en els personatges, com ha resultat i quin temps ha passat en la teua labor, en el teu dia a dia, d'estar en el segle XIV a estar en el segle XXI. La novel·la l'escrita... Com ha sigut el canvi i quin període de temps? Pues el període també, bueno, el primer ha estat la part documental, o sea, jo normalment per documentar la novel·la jo sol que estar de 8 mesos per documentar-la i després 4 mesos per escriure-la. Vale. Jo es comença a escriure en setembre, això ja és un costum de les últimes novel·les, es comença l'1 de setembre a escriure-la i l'escric tota, o sea, no vaig relacionar, esta no va pegar amb boig, l'encantador de abejas, també tracta d'altres èpoques i sí que va un poc més avant i arrere. O sigui, entres en una època anterior, després en l'època actual, després altra vegada arrere i vas un poc en flashbacks avant i arrere. Aquesta ha sigut diferent. Aquesta en realitat és com si foren dues novel·les pràcticament, escrites una darrere l'altra. Entonces jo vaig estar pues, un mes i mig aproximadament treballant única i exclusivament en la part de l'edat mitja, la vaig desenvolupar tota, la vaig acabar tota i per mi és com si haguera acabat una novel·la. O sigui, acabar completament. Però el dia, en la particularitat de que no em vaig esperar l'any següent a escriure una altra, sinó que el dia següent ja vaig començar a escriure la segona part de la novel·la, que és ja l'època actual. Entonces ahí va passar pues, una miqueta el mateix trauma que quan acabo d'escriure una novel·la, pues, perquè clar, els personatges, ningú dels personatges, lògicament, el que vivia en el 1320 ja no pot estar en el 2000 i pico, entonces els personatges són tots diferents, menys el dimoni que apareix en els dos llocs, els personatges són tots completament diferents. Entonces, per a mi ja s'havien acabat aquests personatges i també es començava a tirar-los una miqueta de menys perquè ja no es tenia en mi. No? I es comença un altre en altres personatges totalment nous i la desenvolupo completament. Sí que faig aquests apunts d'anar recuperant part de la trama anterior, però no dels personatges, sinó de la trama, o sigui, donar-li sentit a l'època actual. Entonces, en aquesta altra segona part ho vaig estar també més i mig, dos mesos a escriure-la. O sigui, el pla d'escriure la novel·la va ser 3 mesos i pico i en aquesta particularitat. O sigui, primer tota l'edat mitja i després tota l'època actual. Però perquè estava ja tot documentat prèviament, si no m'hagués de tornar loco ahí buscant coses. Més coses, va, pregunteu coses que sense ningú problema. Animo. Josep. Com ja li sentit que és una persona molt metòdica, molt organitzada, ho té tot perfectament estructurat a l'hora de fer-ho, just 10 anys abans de començar a fer-ho. Jo m'ha preguntat moltes vegades si alguna nit has despertat a les 3 del matí somiant en la dichosa novel·la que estàs dirigint i t'has tingut que baixar a...
No, això exactament no, però per exemple, al final d'esta novel·la pues, em va sorgir pues, pues, de repent, o sigui, em vaig despertar, era molt matí, no jo me'l sé matí tots els dies, però ixe encara més matí, i em vaig despertar i tenia el final en el cap. Ja la tenia. Entonces, no vaig baixar a escriure, però sí que vaig agarrar el mòbil i em vaig apuntar per si m'adormia i me s'oblidava, me ho vaig apuntar, perquè era molt important i ja tinc el resultat i no volia perdre, doncs me'l vaig apuntar i em vaig tornar a dormir. I quan em vaig despertar, vaig baixar i em vaig ficar a escriure. Això sí, però a mi tant i baixar i escriure, no. No ha arribat, ahir no ha arribat. Ramon, hi ha tipus de personatges és per donar-li molt bones novel·les o perquè tu creus una miqueta això? Jo creure, anem a veure, jo sempre, totes les meves novel·les les escric des d'una perspectiva escèptica, sempre, vale? O sigui, jo no sóc un convençut ni de l'espiritisme, ni dels viatges astrals, ni de la reencarnació, ni de la possessió diabòlica, ni de les psicofonies, ni de l'hipnotisme, o sigui, de res. Però tot està documentat, o sigui, tot en documente i tot jo el que penses pot ser real, o sigui, real, pot ser de veres. En el moment jo m'autoconvenc de que pot ser de veres, que no vol dir que m'ho crea, que són dos conceptes diferents, a partir d'ahir el que jo intente és desenvolupar una història que siga creïble. O sigui, aunque jo tracte temes un poc estranys, però no queda com una novel·la de ciència-ficció, sinó com una novel·la que el que la llits veu que pot ocorrir. Seguirà creguent o no creguent, igual que antes de llegir-la, no? Però sempre estan escrites d'aquesta manera. Entonces, jo soc molt més escèptic que molts dels meus lectors, això ho tinc claríssim. O sea, però bueno, és un repte. O sea, per mi el repte, precisament, és dir, parlar de coses que crec que poden ser, però que només acabo de creure, però que jo mateix me les faig creïbles, per mi i pas de més. Això és la meva història en este tema. Algú més s'anima? A lo millor n'hi hauria unes preguntes si vos donaràs un poc de temps. Com ha llegit esta llista? Podeu preguntar, el que ha llegit alguno de l'anterior, també pot preguntar de l'anterior, no hi ha cap problema. No m'hi ha costat. Jo vaig llegir teu, que estava por de que estaves parlant molt de la teva vida, i tu dius que no, que te ho hagi dit diàleg, que no. La pregunta és, t'involucres tu, parles d'algo particular teu que ho transmitixes per mi dels llibres? Totes les meves novel·les, totes, parlen de mi. Tots els personatges, tots, els bons, els roïns, els homes, les dones, tots els personatges tenen algo, o sigui, una pinzelleta, meu. El tema està que jo no vaig a dir mai quina part. Però totes les novel·les, cada un que s'imagina el que ho diga. La de cau la massa no. Però el que passa que va haver una novel·la, que crec que és la que tu referixes, que és Confieso, la que es traduís ara a l'italià precisament. Confieso, què passa en Confieso? Doncs que precisament el protagonisme era un novel·lista, a més de ser un novel·lista, doncs diguem que l'ambient en què es manejava aquest novel·lista, doncs hi havia coses que podien ser més comuns a mi, i llavors la gent ha pensat molt que aquest personatge concretament sóc jo mateix o basat en mi en moltes coses. Sí que té alguna cosa de mi, però com qualsevol altre, o sigui, no més que una altra. El que passa és que aquesta novel·la, el novel·lista estava escrivint la seva biografia, i això li donava peu a que el que està llegint-la, doncs clar, novel·lista, escrivint la biografia, parlant d'ell, no de les novel·les, sinó d'ell, i era jo el que ho escrivia, i dic, bueno, així qui realment, al final, qui és el que està en el paper? És Ramon o és Héctor? El protagonisme. Però sí que és de veres, i això sempre ho ha dit jo, o sigui, ja no totes les novel·les, sinó tots els personatges. Tots els personatges tenen algo, o bé d'alguna experiència meua, o part del meu caràcter, o alguna mania meua, o alguna obsessió meua, o algun defecte meu, o alguna virtut meua, que també en dic alguna, i ja està, tots els personatges. Des del primer. Don Pedro, dígame. No sé si és aleatorio o és intencionado, però te lo pregunto.
no sé si tiene que ver algo, como acabas de explicar ahora, por las manías que uno tiene o el hecho de que para tus novelas siempre elijas entre los títulos, que si la mosca, la abeja, la hormiga, lo hago por dos cuestiones distintas. La primera es que las primeras novelas mías no eran así, o sea, las primeras eran Recuerdos, Confieso y Aldea, o Aldea, Confieso y Recuerdos, pero a mí me parecían títulos muy sosos, o sea, y yo creo que la novela puede estar muy bien o puede estar muy mal, pero también el nombre es importante para la novela, ¿no? Entonces, siempre me han gustado los títulos sonoros y, digamos, un poco pictóricos, por decirlo de alguna manera. Entonces, esto unido a que sí, que yo el tema de los insectos siempre me han gustado, o sea, siempre tiene su cosa, eso del insecto es un bicho raro. Pues empezó casualmente con lo de la habitación de las mariposas y luego, bueno, hice otros y con insectos tengo, pues, la habitación de las mariposas, el encantado de abejas, el príncipe de las moscas, las voces de y las voces de las hormigas, eso en insectos. Luego en animales tengo el delfín también. Está creciendo un poco. Pero lo hago por dos motivos. Una, que sí que es verdad que me gusta el tema. Todos los títulos tienen algo que ver con la novela, aunque sean títulos muy raros, en realidad cuando lo lees, como ha dicho Santi, al final sí que tiene un significado, a veces un tanto rebuscado, tengo que admitirlo, pero lo hago porque son títulos que yo creo que el título en una novela es muy importante, es lo que se queda y es lo que después de leerla lo que está ahí, y lo que en una promoción o en una... lo primero que ve cuando uno entra a la librería y no conoce a Ramón Cerdá, porque si conoce a Ramón Cerdá y le gusta Ramón Cerdá, pues igual va y lo compra. Pero si no conoce a Ramón Cerdá, tiene que llamarle el título, porque el nombre de Ramón Cerdá pues no le va a llamar de nada. Entonces, tiene que llamarle el título. A partir de ahí se leerá la sinopsis. Si no le llama el título, difícilmente se leerá la sinopsis. Entonces, cuando ya se ha leído la sinopsis y además del título le gusta lo que ha leído ahí, pues ya hay más posibilidades de que lo compren. Entonces, tiene un poco de marketing el asunto también, pero la verdad es porque son títulos que me gustan, que me agradan. Yo antes de tancar me agradaría decir una coseta, ahora después tendremos que agasajar a Ramón conforme veréis, pero antes sí que me agradaría decir que bueno, estén treballant la biblioteca municipal d'Ontinyent, el periòdic d'Ontinyent i la llibreria de Martí de Baix, una iniciativa de foment de la lectura i de compartir la lectura. Volem crear, la intenció és crear un club de lectura per a que no sols assistir a les presentacions, sinó compartir llibres, simplement mos unís l'afició a llegir i a compartir novel·les i històries. Entonces, aquesta idea va treballar-se, si algú de vosaltres està interessat, després ahí fora, no, Nacho? Fora n'hi haurà una sèrie de butlletes que el que vulgui lliurement apuntar-se i després ja faríem uns contactes per a encetar i posar-se en marxa en l'objectiu d'això, de compartir l'afició de llegir i de compartir els gustos per novel·les i per personatges. No? I ara sí, anem a acabar, abans de que comence la signatura de llibres, jo crec que hem de reconèixer, perquè no som conscients, no? Nosaltres pues, tenim tant a mà com que no es va fer la pel·lícula i no va guanyar Goya, pues, o sea que el podem parlar-li de tu i no de vostè, no? Però anem a aprofitar, no? Que tenim un autor, un escriptor, en Ontinyent, que està treballant i està ja trencant fronteres per arribar a Itàlia i que segurament no va parar-se així. Jo crec que és una grandíssima sort que avui puguem estar i disfrutar de Ramón Cerdá. Jo crec que per Ontinyent i perquè som ontinyentins, hauria de ser un orgull tindre creadors, en aquest cas un creador literari, com Ramon. I no més, per els matins que s'alça a escriure dia darrere de dia, per les hores d'empenyo que fa en la seva faena, per aquesta cabotoneria de ser escriptor i de ser novel·lista, es mereix que li fem un aplaudiment final, però... Thank you.
Yo te la pongo. Thank you.